balances fiscals és el secret més ben guardat de l'estat espanyol. El secret més ben guardat vol dir que mai l'estat espanyol ha pretès donar aquests números que ara els hi ensenyaré. Després de molt insistir entre Convergència, Esquerra Republicana i altres partits, es va aconseguir l'any 96, o sigui fa gairebé 20 anys, es va aconseguir que el Parlament espanyol aprovés que calia ensenyar les balances fiscals cada any. Es va dir que calia que ensenyessin les balances fiscals cada any, a l'any 96, i el 2005 encara no havien mogut ni un dit. Per això estem dient que això és el secret més ben guardat que hi ha hagut durant molts anys. Com que el govern no feia res, que és el seu mètode, la manera de dir que no vol fer res és ni parlar-ne. Aleshores, a l'any 2005, després d'insistir Esquerra Republicana explicant que el Parlament espanyol 10 anys abans ja havia dictaminat que calia ensenyar les balances fiscals, etc. Després d'això, a l'any 2008, o sigui, 12 anys després del 96, a l'any 2008, el govern espanyol va treure, que és el Ministeri d'Hisenda espanyol, va treure aquest quadre. Aquest quadre era la primera vegada que un quadre semblant a aquest, des de la transició cap aquí, era la primera vegada que apareixia aquest quadre. I a més, per confondre l'enemic, el que van fer és dir, no, això de les balances fiscals és molt complicat. I ara us en donarem mitja dotzena de dibuixos com aquest, en què en funció de que hi hagi un número o un altre, etc., canvia la disposició, sobretot, de qui és que més paga i qui és que més cobra. Darrerament, el col·lectiu Wilson, que suposo que n'heu sentit parlar, i en concret el senyor Sala i Martín, va fer una explicació en el Col·legi d'Economistes que va quedar claríssim que només hi havia una manera de presentar aquestes balances fiscals. Una de les trampes que feien aquí era dir, no, però és que els diners que estan a Madrid, en comptes de repartir-los només per Madrid, els repartim per tota la superfície d'Espanya, perquè, etc. O sigui, una sèrie de trampes legals per no ensenyar aquest quadre. Però al final aquest quadre que el van ensenyar és el que ha servit perquè a partir d'aquest moment la Fundació de Caixes d'Estalvi, els col·legis d'economistes, etc., a partir d'aquestes dades anessin tirant endarrere i trobessin les dades de més endarrere i trobessin les dades de més endavant fins a arribar a on som avui. Aquest dibuix, per tant, són les balances fiscals, és el secret més ben guardat. I què ens diu aquest quadre? Ens diu que les Illes Balears tenen un dèficit fiscal del 14% del seu PIB. Les Illes Balears són els que estan més mal parats i tenen un 14% del seu PIB. El segon país que té el dèficit fiscal més gros és Catalunya, que té un 8,7%. Estem parlant de l'any 2005, però s'assemblen molt els números. El tercer país és la Comunitat Valenciana i el quart país és la Comunitat de Madrid. O sigui que, precisament, els tres països que antigament havien sigut la Confederació Catalano-Valenciana, Balear, etc., són els que estan més putejats, Illes Balears, Catalunya i Comunitat Valenciana, de tots els d'Espanya. Aleshores, en aquests senyors no se'ls hi retornen tots aquests diners, tota aquesta part del seu producte interior brut. I el govern, tal com ha explicat el meu company, el que fa és subsidiar a altres comunitats autònomes. A la que més subsidien, per exemple, és Melilla i Ceuta, que subsidien moltíssim, però la quantitat és petita. Després ve Extremadura, aquesta estranya comunitat que abans ens ha explicat el company, que quedava molt per sobre de les altres quan es feia aquesta compensació fiscal,
i després venen totes les altres, Castilla i León, Andalusia, Castilla-La Manxa, etc. Per tant, els números vermells són comunitats subsidiadores que donen diners que no tornen, i els números i les línies blaves són comunitats subsidiades que no paguen sinó que cobren, i cobren aquestes quantitats. Això és un problema fins i tot per ells, perquè s'han acostumat des de fa moltíssims anys a viure dels subsidis, i viure dels subsidis és una cosa relativament fàcil. En canvi, a Catalunya i a les Illes Balears i a València no podem viure perquè se'ns mengen els impostos. Imagineu-vos que vosaltres fóssiu els amos d'una empresa i que cada vegada que hi hagués beneficis vingués un tio, se'ls endugués i els deixés a Madrid. Amb aquells beneficis que vosaltres no teniu, hauríeu pogut aprofitar per fer millores a l'empresa, per crear nous productes, etc. No podeu fer res d'això perquè euro que guanyeu se'n va cap allà i no surt. Per tant, que això és el secret més ben guardat de l'estat espanyol, ja ho podeu tenir-ho per segur. I això són números del mateix estat espanyol, això són números del Ministeri d'Hisenda. Aleshores, si seguim amb aquest dèficit fiscal tan horrorós que tenim aquí i ens mirem al llarg del temps, des del 1986 fins al 2009, quin ha sigut el dèficit fiscal de cada any, doncs el dèficit fiscal de cada any fins a l'any 2002 va anar pujant, llavors l'any 2002 es va disparar i a partir d'aquest salt tan brutal continua pujant. Per tant, és això que ha dit el company, si en el 2009 el dèficit que hi havia era de 18.000 milions d'euros, no podem esperar altra cosa que l'any que ve sigui més elevat. Per què? Doncs perquè si l'anterior era una mica més baix, l'altre una mica més baix i l'altre una mica més baix, i va pujant, no tenim per què pensar que l'any que ve serà pitjor. I això és el que el país no aguantarà. El país no aguantarà això. I ara anem a ensenyar amb números com deuen estar preparant els pressupostos el senyor Mas-Colell i el govern. Com ho deuen estar preparant? M'agradaria que ho veiessin, i si no ho veuen, els hi explico com funciona això. Aquí hi ha l'agència tributària que rep diners de l'IRPF, de l'IVA, de l'impost de societats, dels impostos especials i de l'impost de successions. Tots aquests diners, o sigui, tot és funció dels impostos. Els diners que fa servir el país són diners que prèviament el mateix país ha pagat com impostos. Per tant, els impostos que ha pagat amb IRPF, ara fa 2 anys, això és de fa 2 anys, IRPF són uns 16.000 milions d'euros. El que s'ha pagat d'IVA en aquell moment eren 10.000 milions d'euros, ara seran més perquè l'IVA ha augmentat molt. L'impost de societats en aquest moment era 4.000 milions d'euros, els impostos especials 6.000, etc. Si sumem totes aquestes quantitats ens dona 38.000 milions d'euros. O sigui, els impostos que l'agència tributària espanyola, o en el cas que sigui l'agència tributària catalana, que això vindrà molt aviat perquè no podem continuar així, la quantitat d'impostos que en aquests moments estem pagant els catalans és al voltant de 38.000 milions d'euros. I per altra part hi ha les cotitzacions de la Seguretat Social que pugen 25.000 milions d'euros. Aleshores aquests números 25 i 38 ens dona 63, que més o menys és el número 60 que el meu company ha explicat anteriorment. O sigui, el que es paga d'impostos més de Seguretat Social a Catalunya són 63.000 milions d'euros. Amb aquests 63.000 milions d'euros, què hi podem fer? O sigui, per un cantó, això és el que ha rebut l'agència tributària, i llavors l'agència tributària, aquests diners, si fos una agència tributària catalana, d'aquests diners què en faria? Seria distribuir-los en funció de les necessitats del país. I aquesta distribució en funció de les necessitats del país començaria d'entrada per destinar 27.000 milions d'euros d'aquests 38, destinar-ne 27 al finançament de la Generalitat, o sigui, als pressupostos de la Generalitat, 27.000 milions d'euros. Per altra part, si resulta que la cotització de la Seguretat Social en aquests moments, normalment sempre hi ha superàvit, però en aquests moments hi ha dèficit. Per tant, aquí falten 3.000 milions d'euros i aquests 3.000 milions d'euros
se subministren des d'aquí i els pensionistes i aturats continuaran tenint el que realment els pertocava, 28.000 milions d'euros. D'aquests 38 n'hem tret 27, n'hem tret 3 i el que queden són 8.000 milions d'euros. 38 menys 27 menys 3 dona 8.000. 8.000 milions d'euros és el superàvit que el govern de Catalunya, en el cas de que l'agència tributària fos catalana i que no hi hagués relació amb Madrid, el superàvit seria 8.000 milions d'euros. D'aquests 8.000 milions d'euros se n'han de treure segur 2.000 i potser en aquests moments una mica més, que és el pagament dels interessos del deute que Catalunya té amb bancs i amb entitats de crèdit que havien deixat diners fins ara i que en aquests moments estem gairebé a 50.000 milions d'euros de deute que hem d'anar amortitzant i al mateix temps hem d'anar pagant-ne interessos. Aquests interessos són 2 i potser en aquest moment ja serien 3.000 milions d'euros, però malgrat tot continuen quedant 6.000 milions d'euros de superàvit perquè el país pugui créixer. Amb aquests 6.000 milions d'euros, tal com explica en algun article el senyor Sala i Martín, amb aquests 6.000 milions d'euros es produeix un efecte multiplicador, perquè no són tan sols 6.000, sinó que aquests 6.000 invertits en infraestructures, en fer carreteres amb menys peatges, en fer corredors mediterranis que no n'hi ha cap, en estimular les empreses que vulguin venir aquí fent exempcions fiscals, etc. Si es volen utilitzar judiciosament aquests 6.000 milions d'euros, jo no sé com fer-ho, però els economistes sí que en saben, això produeix un efecte multiplicador i, per tant, d'aquests 6.000 milions d'euros en trauríem molt més. Què vol dir això, doncs? Vol dir que si Catalunya fos un país independent, tindria aquests números, 38.000 per un cantó, 25.000 per un altre, 27.000 que van als pressupostos de la Generalitat, que ara explicarem en què s'utilitzen i veurem les retallades, un superàvit, fotografieu-los que val la pena. Aleshores, feu venir. Que animals que sou, que animals que sou. Au, fot el camp, vinga, fot el camp. Fot el camp. Fot el camp. Fot el camp. Avui ha sigut més gros que altres dies, eh? Això passa sempre, però avui ha sigut més gros, eh? Bé, continuem, doncs, eh? Ja ho acabo, eh? Són unes sangoneres. Aquest quadre suposo que he intentat explicar-lo i més o menys l'heu entès. Ara bé, què passarà aquest any si això seria la situació ideal, suposant que Catalunya fos un país independent? Què passaria aquest any? Què passarà aquest any amb aquests números? Els impostos que hauran arribat són els mateixos, 38.000, 25.000, en destinem 3.000 en els aturats, etc. Però resulta que hi ha un dèficit fiscal, tal com va explicar el senyor Mas-Colell l'any passat i tal com hem demostrat amb aquests números ara, el dèficit fiscal que hi haurà a Catalunya aquest any serà almenys de, si no més, perquè estem al darrere de barallar-nos amb la Unió Europea, etc., almenys seran 16.500 milions d'euros. Si seran 16.500 milions d'euros vol dir que d'aquests 27 només en quedaran 18.500 i amb aquests 18.500 la Generalitat haurà de fer els seus pressupostos, que seran d'un moment a l'altre, o sigui, això serà molt aviat. Aleshores, què passa? I ja és l'última pàgina, eh? Què hauria passat amb una Catalunya independent? Doncs que aquests 27.000 milions d'euros s'haurien dedicat 10.000 euros a salut, 5.000 a educació, 2.000 a benestar social, 2.000 a administració, més 8.000 a varis, que són seguretat, justícia, Mossos d'Esquadra, transports, etc.,
i dona aquestes quantitats. Amb això, la Generalitat tindria uns números que quadrarien i no s'haurien hagut de fer retallades. Però què passarà? Doncs passarà que s'han de fer retallades, o sigui, no es poden fer servir només 16.500. Si es fan servir 16.500 perquè no n'hi ha més, resulta que de salut, en comptes de 10, doncs baixem un 30% i ho deixem amb 7. I educació, en comptes de 5, baixem un 40% i ho deixem amb 3. I benestar social ho dividim per 4 i ho deixem amb 500 milions d'euros. A les administracions també, i això també ho fem. Què passa? Que amb salut hem baixat un 28%, amb educació un 40%, amb benestar social un 75%, les ONGs i els avis i etc. es quedaran sense res, i evidentment si l'educació rebaixes un 40% haurem de despedir mestres i aquests mestres passaran a l'atur i llavors és una complicació difícil de resoldre. Per tant, si tenim una Generalitat amb tots els ingressos a utilitzar, tenim aquesta fotografia. Si tenim una Generalitat en què només hi ha 16.500 dels 27 que hi hauria d'haver, ens surt aquest trist quadre. Llavors, aquest trist quadre, el que estan fent en aquests moments el govern català és intentar veure si poden estirar més diners de préstec de bancs europeus o del govern espanyol que després s'hauran de tornar, però seran més diners de préstec per apaivagar una mica aquestes brutals baixades de 28%, 40%, 75%, etc. Què pot ser? Que dels 16.500 arribi a 20.000, potser. Doncs arribarà a tenir uns quants dinerets més que els haurà de tornar i resulta que en una situació normal no hauríem de tornar res, al contrari, podríem pagar els nostres deutes i estaria molt bé. Per tant, és per això, explicat amb números i amb uns números que dona directament el govern espanyol, és amb aquesta quantitat d'informació i amb aquests números que els proposem que quan arribi el moment de fer unes votacions per ser un país independent, votem per ser un país independent. I aquest és el missatge que volíem transmetre i que us agraïm molt que hagin escoltat amb aquesta atenció. Si tenen res a preguntar, poden preguntar-ho, que podem respondre-ho amb força facilitat. Que te la xupe, dius? Diu que se la xupe. És un mal educat. ¡Facha! ¡Asqueroso! ¡Facha! Fascista. ¡Fascista! ¡Facha! ¡Asqueroso!